Benvinguts al Friki Online Càpsula 608. Ens anem a Ponent Món i ens anem a una proposta molt xula que és Compañero de Viaje. Compañero de Viaje de Lucy eh, Kemener i eh, Tristan eh, eh aquests eh, dos autors ens porten aquesta proposta realment xula. D'entrada, l'edició eh, format eh, gran, format àlbum, una miqueta més petit potser que un àlbum francès, però per format gran i amb unes il·lustracions realment molt potents, amb un dibuix molt potent i una de gamma de colors també molt interessant. Aquest toc com a aquarelable i amb aquests eh, dibuixos ah, aquí molt, molt secs, molt de, de, de tall, Eh? amb aquest eh, un toc eh, això, molt, molt, molt sec i molt, i molt cúbic, per dir de manera, que eh, realment és molt xulo. De què va Compañero de Viaje? Compañero de Viaje és una història més o menys costumbrista, podríem dir costumbrista, amb toc de thriller, on ens va parlant de diferents personatges, que no vull fer gaire spoiler, mola molt la història, està molt ben construïda, té una construcció una mica tarantiniana, cada episodi és un dels personatges i ens va tirant endavant i enrere en aquesta història per anar tancant tota aquest, eh, aquesta aventura, aquesta petita road movie, on eh, l'única premissa que us donaria per entrada és que eh, hi ha una prostituta per un cantó que va a la policia perquè l'han violat, per l'altre cantó tenim el policia, després per l'altre cantó tenim un cosmonauta, un cosmonauta que vol anar al llançament d'un coet, eh? i... Uh, eh, una rodamont amb problemes mentals fan de, Llu de Yuri Gagarin mira, que en parlàvem l'altre dia doncs aquest uh, crisol de personatges ens diran muntant una persecució, road movie història rocambolesca però molt, molt, molt potent que jo crec que, que, que val molt, molt la pena i és realment diferent i sorprenent compañero de viaje uh, ponent món salut i a llegir còmics